Vols estudiar formació professional? En aquest vídeo t'explico tot el que has de saber per accedir als cicles d'FP, i és que el pròxim curs arriba carregat de novetats. En primer lloc, s'oferiran 7.500 noves places de formació professional amb l'objectiu d'ampliar l'oferta d'ensenyaments professionalitzadors i de fomentar la continuïtat formativa. És a dir, hi haurà 305 grups nous i a les 5 famílies en les quals augmentarà més l'oferta són sanitat, administració i gestió, activitats físiques i esportives, comerç i màrqueting i informàtica i comunicacions. Una oferta adaptada al mercat laboral. I atenció, perquè una altra de les novetats d'enguany és que el període de preinscripció i matriculació per als graus mitjà i superior s'ha avançat. Aquest començarà aquest divendres 23 de maig i durarà fins al 31 de juliol, i l'assignació de places es farà en 3 tandes. Però compte, perquè altres modalitats tenen terminis diferents. Tant les notes de tall vigents com el calendari detallat es pot consultar a preinscripció.gencat.cat. Tot i que abans de fer la preinscripció has de tenir en compte aspectes com la via d'accés i prioritat, l'afinitat d'estudis, les notes de tall o el projecte educatiu que ofereix cadascun dels centres. I és important també apuntar en la preinscripció el màxim d'opcions. La formació professional és més que una oportunitat, és el teu futur. Informa't bé i escull l'opció que més s'adapti a tu.